Som tres fos que es troben al vent, la Berta, la Júlia, la Sofia present, amb un bon cafè a la mà, la vida debat. Parlem de tot i de res, i és això que ens agrada. Bon dia, bona tarda i bona nit. No, tampoc no. La gent ens deixa d'escoltar. Vale, 3, 2, 1. Bon dia, bona tarda i bona nit. Benvinguts a Pico 3. A la quarta temporada. Sí. Bueno, al quarta no cal. A la quarta. No tenim el d'esto de Web Media, saps? A la quarta temporada. Que fort, ties. Sí. Semblava que no tornàvem. No, anava a dir això, en plan, per poc... Per no tornem, de fet. Sí, no, ens quedàvem... Sí, no, ja està. tenim moltes novetats a dir-vos. Sí. Serà un any diferent, com ja esteu veient, de fet. No és ni el mateix Es veu estudi. diferent. Però bueno, jo li tinc moltes ganes, crec. Estic com molt contenta, saps? En plan, és com que l'agafo amb Saps? full energia, tio. Saps per què li tinc ganes, també? Perquè està sent molt inesperat tot. És com el primer any que sento que ens estem com deixant portar i tot el que... La indiferència que hem tingut ens està donant tot. En plan, Sí. no tindríem això si no haguéssim passat per la crisi de Pico 3 fa un mes. Sí. O sigui- No, i a més també és fort perquè és com que, ara ja no de Pico 3, però com de l'any en general, Sí. És la broma del dia? de l'any en general és com que és superincert tot. Sí. O sigui, és el primer cop que, bueno, jo com a mínim no tinc com un plan, saps? Jo crec que també va pues, el que deia la Sofia, de com ens ho estem prenent aquesta incertesa, saps? En plan, si tu intentessis com intentar planejar tot i tal en un mateix moment, és com que potser no sortirien totes aquestes coses que potser pues, ens estan sortint Sí. per com ens ho estem prenent, saps? Sí. El que, bueno, pues, el que ja serà, Sí. el que té que passar, pues, passarà i en manos de la I vida. perquè som perfeccionistes però sanes. Tipus, ens agrada fer les coses bé però no ens tornem boges per controlar-ho tot. No. No. Bueno, novetats. Sí. La més evident és l'estudi. Si no ho sabíeu, la Júlia i jo estem mig graduades, la Sofia està graduada del tot. Bueno, graduades estem, el títol no el tenim. Jo no l'he comprat encara. Bueno, pues L'he de llavors comprar. ninguna té el títol. És tan No. greu que l'hagis de comprar, el títol. Tipo, És encara no l'he molt greu. comprat. S'ha de pagar, Has estudiat 4 anys i ara Tio. l'has de comprar, saps? Sí, sí. Que vale que es publica, però No sé quan costa, ni ho he mirat. 200 pavos. Vale. Salut. Fins ara estàvem a l'estudi de la universitat, que li tenim molt carinyo. Moltes gràcies per tots aquests anys, UAB Media. Un aplaudiment per UAB Media. Que aquí fa... Però una cosa... No sóc conscient de que igual no torno a la web media, no em vaig despedir Jo tampoc. de la web media. De fet, sí, ens vam despedir, Jo ties, tampoc vam plorar i tornaré a tot. UAB Media. Però per pensar jo que en tornaven 3 mesos. Ja. I ara, ui! Ja. I a l'estudi que la taula, no? Sí, sí. Bueno, sempre podem anar a fer una visita. Però els nous començaments m'agraden també. Sí, Tipo- llavors hem deixat enrere UAB Media. UAB Media ens ha acompanyat durant els 2 últims anys, 3? 2? 2 i mig. 2 i mig. sí. 2 i mig. Mm. Ens han donat literalment el que som, perquè Sí. sense aquell estudi no haguéssim arribat a cap lloc, ens haguéssim quedat a la biblioteca de la UAB. Sí. I ara estem a l'Espai Jove La Fontana. Que és increïble aquest lloc, jo he de dir. A mi em sembla I molt estem heavy. aquí, de miracle. O sigui, tu, a la vida, com es diu això? Efecte papallona, Efecte Marit, literalment. O sigui, et vas trobant amb coses per la vida i si tu dius en veu alta com els teus problemes una mica, Sí. et trobes a gent que igual té solucions per tu. O I està disposada a ajudar-te. Clar, clar, Exacte. sense igual treure res a canvi. Sí. Sense igual no, sense treure res a canvi. Perquè quin problema teníem? Preguntareu. Pues és la mítica pregunta de, bueno, i ara què estem fent? No? En plan, un cop et gradues, què estàs fent? És com ¿Dónde vas? Sí. amor-odio, més odi que amor. A graduar-se. Bueno, a la vida ara, en plan... És com que tu has d'aprendre bé, perquè si t'ho prens malament, la vida postgraduada pots acabar malament. Jo crec que hi ha 2 camins. Sí. O caure o ser resilient. Vale, no és per res, però ens estem anant. I llavors tot això venia perquè nosaltres va arribar un punt al setembre que vam dir, vale, on anem? Què fem? Què gravem? Quan? A on? I bueno, pues ja el que deia la Júlia, que quan acabes la carrera pues, acabes treballant de coses que probablement no són de la teva carrera fins que trobes alguna que és de lo que tu has estudiat. No? Pues en aquest temps la Sofia exactament Jo tinc feina. tenia una feina que no era relacionada amb la No. carrera, No. però és una feina que bueno, pues al final tothom la necessita, no? I cobres.
I els horaris eren una mica... O sigui, horari rotatiu. Aquí la gent que té horaris rotatius sap el que és, que no tens sempre el mateix horari. Llavors no pots planificar a un mes de vista perquè és que et canvia cada setmana. Llavors el nostre problema era això, que a un lloc formal, com és la UAM Mèdia, has de tenir un horari fixe. I nosaltres Que no vol aquí... dir que l'espai jove a la Fontana no ho sigui. No, També és igual molt de formal, professional. però s'adapta a les rutines i a la vida dels joves que són 100%. ups and downs. Llavors, Exacte. 100%. Llavors, sí. pues el que deia la Júlia, vam dir el nostre problema en veu alta i el senyor Quim Vilajosana ens ha rescatado, literalment, Sí. El del millor. pozo. Sí. I aquí estem. I aquí estem. Com anirà? No se sap. No sabem. De moment estem provant aquests micros que Sí. ho estic veient en vídeo. Són boníssims, són Són superpetits. petits. Molt petits. Sí. I a veure com ho sabem funcionar, perquè potser aquest episodi no surt, perquè igual no s'està gravant la targeta SD. També. Jo crec que aquest és Bueno, episodi piloto per veure si Sí. tindrà èxit i futur aquesta nova manera de bueno, aquest de episodi gravar. no serà un episodi com els que vindran. No. O sigui, és un episodi Introductori. pont. És Sí. un pont. Sí, sí, Vale? sí, sí. Familiaritzant-nos. Exacte. Presentar l'espai, Sí. presentar-nos a nosaltres una Sí. altra No hi ha vegada, tema com hem en canviat. Perquè, una cosa, no noteu que hem canviat molt Sí. nosaltres de l'últim podcast Sí. ara? L'hauria De què anava d'escoltar. l'últim podcast? És que ara ho estic pensant, tio, el que vam plorar. No és al final o... No, No és un final. no és un Estava final. molt crítica, eh? No, és que jo em ve cara. també t'he de dir. M'ha canviat molt la vida, Sí, moltíssim. a totes, jo crec. No estem fent res del que fer... O sigui, Literal. El podcast és l'únic que hem mantingut respecte a l'any passat. Jo també Sí, volia parlar també d'una sí. cosa en aquest episodi pont, que és del fet de que la gent que també us heu graduat ho entendreu, quan et gradues i les teves amistats de la uni fan un gir, no sé com dir-ho. crec que ja no els hi pots dir... O sigui, sí, són les amigues de la uni, però ja no són les amigues de la uni, perquè ja no vas a la uni amb elles, No. m'entens? Però que es fa molt Però jo- estrany, o sigui, és molt complicat veure les amigues Sí, de la uni. sí. Cada cop, Sí. o sigui, la cançó aquesta de Camins, que ho vaig dir en un altre Ah. o sigui, cada cop es fa més real. El També crec que sentit és molt diferent perquè potser tu a una escola, tots els nens que aneu més o menys o sou del barri o sou de Barcelona mínim, Sí. només pot haver un o dos màxim que són de fora de Barcelona i venen perquè els pares, no sé què, bé, X. Clar, però a la uni. A la uni, clar, tothom ve d'on li surt dels collons, Sí. saps? Llavors després trobar-se és que és... I que som un grup gran. Si tens un grup gran, és que Ja. juntat tu a les 11 persones, un dia és impossible. És molt impossible. Però t'he de També dir- dono gràcies, tenir un grup gran. Sí, sí, és molt molt és guai. el millor. Però he de dir que els dies que hem quedat, encara que no estiguéssim totes, és la vibe la mateixa. En plan, Sí, és com, sempre és igual. Sí, sí, són les sí. meves putes amigues. En plan, vale, ja no les veig cada dia, però és tan bona l'amistat i tan forta que dius, és que no, da igual, en plan, és el mateix, no Sí. canvia res. Sí, sí. No, i és això, que te n'adones de que és com el nivell més proper a l'etapa adulta que has tingut mai, no? Que de cop ja no és que estudiaràs, és tipus de què treballaràs, saps? Però sí que perds una mica com el camí de cadascú, de què està fent, en Sí, plan, clar. sempre que et trobes en plan, vale, tu no treballaves I fas i la estaves pregunta. fent tal o anaves a estudiar alguna més, en plan, no, i més nosaltres que som tantes, Clar. que és com impossible com saber 100%, vale, No, aquesta no. estava aquí col·locada i llavors anava a fer tal i no sé què, no sé I pensa quantos, que saps? cada cop que la tornes a veure t'ha de fer l'update Sí. de Del la que ha seva fet. nova vida, i tu el mateix. Però vull dir una cosa que m'ha sortit abans un vídeo al TikTok, que era com que als 20 que comences a viure. Igual ho hem parlat, però ara tenim 22, tenim 2 anys. Perquè als 20 és com comença la vida adulta, per dir-ho així. T'entenc. Llavors ara tenim 2 anys. Als 25 tindràs 5 anys dins de la vida adulta. Llavors, realment ara O sigui, estic a infantil És de que la vida. tenim moltes coses a aprendre, tenim moltes coses a viure, llavors no ens podem... O sigui, és normal agobiar-se, però pensa, ets un, És ets que un bebè, literalment... o sigui, ets un bebè ara, i- a la i vida adulta. Fa por, el que vaig a dir. Literalment, acabem de començar els anys de la nostra vida en què no estudiarem. O sigui, Bueno, Jo en 3 mesos començo una altra. va, però no és el mateix, no és el mateix. No, el que però la m'agrada és que carrera, sí. Ara has deixat d'estudiar tot el que Ja, era ja, ja. convencional no serà estudiar. el mateix No, mai. no saps? serà O el sigui, mateix. Fins ara era màster no és el primària, mateix. ESO, batxillerat, No. uni, això és el convencional. Ara ho has deixat de fer, ja està, o sigui, ja no hi ha més. Exacte. Però una cosa que mola molt de tenir un grup d'amigues gran a la uni és que un cop et retrobes te n'adones de totes les possibilitats que hi han per fer. O sigui, Sí. una se'n va a viure a Austràlia, Sí. l'altra comença un màster, l'altra pues, ha decidit que mentre es quedarà amb una feina que ha trobat i ja està. I ja està bé, sí, sí, sí. Algunes que encara ni una cosa ni l'altra, no sé, tornar a viure amb Mig, els pares, me'n vaig a Barcelona a viure, flipes, saps? Sí, te n'adones de que
És que pots fer tantes coses amb la teva vida. A mi I això em res treu està pressió. malament i res està bé. Vull dir, sí, no hi ha un camí que diguis, buah, tothom hauria de ser com ella, no. I a la vegada no hi ha un camí que diguis, hòstia, aquesta va com el Sí. puto cul. No. O sigui, Però- tot està bé, No. tot és acceptable. Tot és acceptable, tot està bé, però també s'ha de... O sigui, sent realistes, és un moment de prendre una decisió. O sigui, sigui la que sigui. sí. Però és un moment que tu has de reflexionar i no és fàcil, jo crec que no és una cosa fàcil. Ja. No. I també et dic, és una decisió que igual tampoc ho veus com una decisió. Tipo, jo a vegades ja... És que no té sentit, però hi ha decisions a la vida que jo no les veig com a decisions. És com que ja estic dins. Tipo, ja és el que he escollit, però no ho veig com que tenia com que decidir. Era com que era l'únic camí que tenia, doncs m'he de ficar aquí. No, i també el que mola molt d'una època tan incerta és que al final el podcast és com el que continua del que tenies abans, Sí. saps? Tipo, no estàs a la uni... Literalment l'únic que ens ha quedat. És com, és com la família i els amics del col·le, saps? Els que es queden sempre, doncs sí. és com, el podcast també és com que ja s'està acabant per sempre, saps? Ara? Però... Sí, fort. Sí. De moment per una temporada més. I també jo volia portar una reflexió, que és que quan vam tenir crisi Pico 3, en el sentit de no sabíem si tornar a gravar o deixar-ho per uns mesos, el que fos, Sí. Que dur. és quan és la típica, jo vaig tenir la típica sensació de lo de no saps el que tens fins que ho perds. Sí. I a la vida, literalment és això. O sigui, tu a vegades tens com feines o coses que fas que et provoquen molt esforç i dius, és que vaig de puto cul perquè estic tot el dia no sé què tal, però quan ho deixes de fer dius, hòstia, tio, com Ja. m'agradava, Sí, saps? i tens un vacío, Sí. sí, 100%. O sigui, jo sí que és veritat que quan vam tenir aquests mesos, bueno, quan hem tingut, aquests mesos de no sabem, no gravem, tal, jo sí que sentia com, joder, tio, em falta alguna cosa. Saps? Sí, O sigui, total. estic seguint la meva vida, estic fent pues, el que m'agrada, o sigui, estic contenta amb el que faig, però és que m'està faltant alguna cosa, tio. Sí. Saps? I l'algo aquest era el puto podcast. Sí, era com que la teva vida havia canviat, però en tu hi havia com aquella... Diré Sí. nena, però era com la noia en plan que va crear això que diu, uah, en plan... No, i és veritat que al final No pots dir adéu. hem passat una etapa, però aquesta etapa no comporta el podcast. O sigui, el Exacte. podcast va a part de l'etapa Clar. universitària, És una altra saps? Clar, hombre, clar que sí. No, però que dic que podria ser que jo que sé que el podcast Ah, pues es pues un quedés, projecte s'ha acabat la universitari uni o- a tomar por culo, No, saps? no. Però el podcast és algo que s'ha quedat, o sigui que era externa a la universitat, Sí. Ja. m'entens? Ah, i una recomanació que m'ho van dir i em serveix sempre. Quan no saps quina decisió prendre, en plan, dius, és que, jo què sé, et donen una feina més superior a la que tens, ¿vale? I tu dius, és que no sé si podré o no, tipus, estàs dubtant, doncs el que has d'agafar és agafar una moneda, ho he fet alguna vegada? No. No. Has d'agafar una moneda i llavors dir, vale, la cara A és acceptar la feina, la cara B és no acceptar-la. I llavors tu la tires i quan fas així, dius, vale, què és el que realment esperava? O sigui, quina cara realment esperava que caigués? Tipo, com Buah. que ho estàs deixant a la sort, dius, el que sigui la moneda serà. Però ojalà sigui... Llavors, quan tu mires, si tu sents com una decepció de... Vol dir que havia de ser la decisió, saps? Vale. És Tipo, bona. és com És que bona. inconscientment penses en el que realment t'hagués agradat que hagués sortit. Tipo, Ja. Potser hagués sigut l'impuls d'acceptar la feina, perquè digués, és a sols. Vale. I us ho juro que a mi em va funcionar una Ho vegada. vas fer? T'ho juro. M'ho va dir una persona Amb el i vaig dir- podcast? No sé Ah. en què era. No va dir, joder. Superbona recomanació, ja ho veureu. Molt bé. Ah, una altra cosa de canvi de podcast. Al principi començàvem amb un repte. Ah, sí. Estem fent pensaments de què Sí. fer al principi. Sí, digueu-nos-ho. És com Què que voleu? volem fer algo Feu la feina. fàcil, divertit, Sí, passa que sempre hem tingut interactiu. com una secció per Sí. dir que ens aguanta tota la temporada. Llavors hem de buscar alguna també que... O sigui, és que aquest podcast és com un podcast molt informal, no? En plan, no Sí. estem venint aquí a explicar alguna cosa interessant, perquè som no tres estem, ties estem aquí a diferents reflexionar. i venim aquí a, pues, a parlar-ho. I... Sí, No, però Bueno, m'estic tampoc referint... parlem. És que no m'estic referint al podcast Perdó. en general, és que no m'estàs deixant acabar. M'estic referint a aquest episodi en concret, en plan, no hi ha ni repte, no hi ha res, no res. No. És perquè encara estem una mica en el limbo de... No sabíem que anàvem a gravar avui, de fet, o No sigui, fa 2 dies representa. que ho sabíem, saps? No. I llavors que res, que això és com una mica introducció, Sí. que a partir del següent ja és Pico 3 en su essència normal. Capítols de 20 minuts, 30... Sí, això sí que ho canviarem. Ah, Sí. igual fem més curtets. Sí. Però bueno, depèn d'aquí, Ja ho és que mai veureu. se sap. Bueno, i això és tot. És un episodi molt pont, o sigui, ho tornem a dir. Sí. Que no us ho prengueu com a, ostres... Què han fet? Que bajona. És com un No. pre-episodi.
dir-vos que evidentment estem molt contentes de tornar. Molt. No podíem més, ens pujàvem per les parets. O sigui, era una cosa que havíem de fer ja. Sí. Si no, ens costava la salut mental. No és broma. O sigui, Sí. ens va la vida. Sí, vam aquí. tenir com una bajona, cadascuna per... No sé, va ser com la bajona de dir, ui, és que igual estàs de bajona també per això, perquè no tens el podcast amb tu. A més, tio, aquest inici de trimestre d'any, és que no, d'any nou, vale, hem tingut volia moltes dir-ho. coses, tio, i em sentia com Uau. dins però fora del món, És que hi ha una saps? teoria que és la Que teoria lío. d'octubre, la teoria d'octubre, que és com que a l'octubre et passen tots els plot twists de l'any. De fet, sí. Llavors té És molt molt heavy sentit perquè octubre. al setembre comences l'any, vas una mica Vas chill, chill, però a l'octubre, patapam, 100%, tot. 100%. I estem a 17 d'octubre. 100%. Espera't, Queden encara uns dies d'octubre. Però ja penso, en octubre ja ha sigut com... Literal. No, és Heavy, que a mi des de heavy. setembre. O sigui, setembre... Uah, des del dia octubre- u no, de però Sí, setembre, jo penses octubre, octubre, jo tia. octubre. Octubre ha sigut... Setembre és A veure, com que setembre no també ho veies hem clar, tingut coses, Jo setembre però he tingut- octubre de plot Sí, twist. setembre hem tingut coses, també. Llavors estem començant l'any. Sí. Però bueno, I- jo em referia que hem tingut com molts eventos, Sí. moltes activitats en plan Pico 3, però no estàvem gravant, llavors era com una mica de dissociació Estrany. de dir en plan, què faig aquí si no estic treballant d'això, m'entens? No, però per exemple, és com, quedo amb vosaltres, no?, a fora de tot això, i li dic a ma mare, quedo en Pico 3, Sí, jo també. Sí. i no estàvem gravant, no estàvem bé, llavors era una mica... Les piquis, les piquis. Les piquis. Piquis. Exacte. Ja està. Sí, jo Sí. crec que tenim prou amb això. Sí. La setmana que ve Més i millor. hi haurà més, I millor. que no vol dir que pensem cada setmana, simplement No, com no, aquest és és una ara. mica pont, doncs la setmana que ve ja us portarem contingut de veritat de Pico 3 i res més. Fins aquí. Jo estic molt Podcast contenta. d'avui. Fins aquí una setmana. Això és Pico 3!